Bueno, allò era una altra època. Hi havia molta menys gent, misèria, més o menys. La Fira d'Art i Artesania va començar perquè aquí a la Mola hi havia uns quants artesans i alguns artistes que teníem taller obert. Taller obert vol dir que treballaven al nostre taller i vam decidir agrupar-nos. Había mucho compra y venta en San Francisco también. Y siempre había la idea, mensch, tendríamos que hacer mercado solamente la artesanía, sería súper guapo, no sé qué. Luego Gilbert y empezaban, ¿sabes qué? Vamos a hacer un mercado. Bueno, aquí hi havia un parell de persones que estaven interessades una mica en començar una nova època, perquè ho va ser-ho. I bueno, varen venir jo com a propietari del terreny a veure si volia, i li vaig ajudar sempre el que vaig poder. I aquí hi havia un espai fantàstic i vam proposar la idea i va dir que sí, naturalment, perquè era un home obert. Vàrem anar programant això perquè mos pareixia que això podria dar un poc de vida en el poble i en els mateixos venedors que estaven, i efectivament va ser veritat. Pensa que en aquella època érem tots una colla de peluts, però el Juanito era un govern que ho va entendre de seguida i ens va deixar barra lliure, diguem-ne. La idea és la mateixa. L'artesà o l'artista té d'estar present a la seva parada, té de donar la cara amb el client i, naturalment, té de vendre només producte que hagi fet ell i que hagi fet, a ser possible, al seu taller de Formentera. Tot i que hi ha hagut èpoques que el mercat ha estat obert a altres artesans que han vingut d'Eivissa o han vingut de fora. Si podem dir que el mercat, la Fira de la Moda, és igual, manté aquell esperit al principi, la gent ha canviat molt, el nivell de treball i de producte també ha canviat, jo crec que cap a qualitat. Estic content per mort que el mercat de la Mola, però és que no, però dona vida a la Mola i a moltes altres bandes que comuniquen la carretera, un perquè alquila cotxes, l'altre perquè alquila mobilets. Comença la Sabina, això. La Mola, d'alguna manera, va aparèixer, diguem-ne, al mapa d'activitats de fer a Formentera. O finalment tothom ho ha acceptat perquè botigues, bars, hi ha una dinamització, no? Vull dir, això, evident. Yo antiguamente hacía muñecas de Formentera, el vestido típico de las mujeres de aquí. Y me funcionaba muchos años, hay muchas muñecas en Milán. Creo que los más lejos están, no sé, Australia, ni alguna ya, y todo, viajan mucho. Y las muñecas, lo que pasa actualmente, hace unos 10 años quizás, ya no me recuerdo bien, hago pulseras de lino, porque los payasitas ya no se ven la gente, ya no están vestidas así. El tiempo cambia. Les coses canvien contínuament. Formentera, en general, ha anat a millor. Vull dir, Formentera ve d'una postguerra molt difícil, d'una terra empobrida, i ha anat cap a un progrés, un benestar econòmic, no solament econòmic, sinó social, de tot tipus. Formentera actualment és una societat que està dintre d'Europa al mateix nivell que qualsevol ciutat i poble europeu. Yo cuando llegué aquí habían 4.000 habitantes, ahora creo que son 15.000 o algo. Han cambiado muchas cosas, era el ritmo algo más lento, esto seguro, era más sencillo y justo esa sencillez a mí me gustaba porque he venido a vivir aquí. El agua del pozo, las velitas, esta tranquilidad. En 40 años he fallado igualmente 2 veces en venir. Y una vez me recuerdo, fallaba, pero venía en plan turista. Me gustaba tanto, porque entonces, como siempre estoy en mi puesto, no lo puedo ver en total. Pues este día llegué de turista y era un poco nochecita. Y llegué aquí, miraba los puestos, era tan bonito. 40 años más.